Rigoletto és de les òperes més famoses del repertori. Però en el cas concret del Liceu, hem de dir que és el segon títol més representat. Hem arribat a 375. Rigoletto és una part pel baríton de les més famoses, més agraïdes i més difícils. Hi han passat tots. Joan Pons, Carlos Álvarez, que és l'últim que ho ha fet aquí al Liceu. El tenor, el duc de Màntua, és de les parts més difícils. L'aragonès Miguel Fleta, el barceloní Hipòlit Lázaro, i després ja venen Alfredo Kraus, que precisament va debutar aquí al Liceu amb Rigoletto l'any 58. Jaume Maragall, tenim en Josep Carreras, hem tingut la sort que Caruso hi va cantar. Només dues representacions, Camarena. Ens fixem ara en les sopranos. En volem destacar 4 o 5. Per exemple, la tríada de catalanes lleugeres i il·lustres. Elvira de Hidalgo, que seria la mestra de la Callas, Graziella Pareto, i també Mercè Capsir. També, molt més tard, Gianna D'Angelo, estimadíssima. I l'any 33, la figura excepcional de Toti del Monte. 375 són moltes representacions i, per tant, hi ha hagut de tot.